jo em dic Ignasi Castelló, tinc 21 anys, soc mig de Terrassa, mig de Matadepera i estic destinat a la parròquia Matadepera des de fa 2 anys. Fa 2 anys també que estic aquí al seminari. I per què estic aquí? Doncs, bueno, és una pregunta fàcil de respondre, però t'ho resumiria en estic aquí seguint una crida de Déu, una iniciativa del Senyor que s'ha manifestat en la meva vida i doncs, m'ha posat ell un desig al cor molt fort doncs, d'entregar-me a ell i a l'Església i als altres doncs, mitjançant el sacerdoci. Aleshores, aquest desig doncs, comença arrel del testimoni de les monges del Cotolengo, que doncs, de més petit ja anava molt, i bueno, em van despertar una enveja molt gran d'aquesta alegria que tenien de servei, d'entrega, que ho havien donat tot. I era increïble doncs, veure el poc que tenien i el molt que tenien dins del seu cor. No? Aleshores, doncs, això va fer créixer en mi un desig que va explotar doncs, en un moment de tenir doncs, certesa d'on em volia el Senyor, a Santa Maria del Mar, a Barcelona. No em volia Santa Maria del Mar, sinó que vaig saber que em volia moixent i que entrés al seminari, seguir-lo aquí. I bé, doncs, des d'aquest moment, doncs, això és una mica una muntanya russa, amb el temps s'ha fet una mica més estable. Ara sí, ara no, ara sí, però al final doncs, el Senyor, a través de petites intuïcions i parlant fluixet però clar, doncs, ens ha portat aquí i som doncs, molt feliços i molt contents de poder servir el Senyor i que això és fantàstic, això és fantàstic.